Bona tarda a tots i a totes. Gràcies per venir. El passat dimecres 20 d'abril, a la plaça de la Vila de Molins, va tenir lloc una roda de premsa del Moviment per l'Habitatge del Baix Llobregat. Convoquem a tothom per tal que doni suport i vingui a la manifestació que tindrà lloc el proper diumenge 24 d'abril a les 12 hores del migdia, a la plaça de l'estació de tren de Molins, amb les següents exigències. Aplicació íntegra i immediata de totes les lleis en matèria d'habitatge. Augment de l'1,6% actual al 20% del parc d'habitatge públic. Regulació del preu del lloguer i lloguer social per totes les persones i famílies que ho necessitin. Empadronament per tothom que viu als nostres pobles, que es garanteixi el padró sense domicili fix. Publicació del cens de grans tenidors. Aturada real de tots els desnonaments sense alternativa habitacional i retirada de la Brimo i la Arro dels mateixos. I també la derogació de la llei Mordassa. El manifest condemnen, en primer lloc, l'actual crisi social i habitacional. 20 desnonaments al dia només a Catalunya i tan sols 1,6% d'habitatge públic. Més d'un 25% de la població en risc d'exclusió social. Pujada del cost de la vida d'un 7,4% en el que portem d'any. També exposen que, malgrat les aprovacions d'algunes lleis en matèria social i d'habitatge, les millores no arriben a les vides de les classes populars. Les lleis són tombades i retallades per tribunals que posen per davant els interessos d'una minoria per sobre de la justícia social, o perquè les que subsisteixen són sistemàticament ignorades i inaplicades per les administracions. Denuncien també l'exclusió que genera la llei d'estrangeria a les persones migrants i com agreuja, diuen, una situació ja de per si insostenible. Si des de dalt ningú ens s'han de salvar, ho haurem de fer nosaltres. És per això que els diferents col·lectius, sindicats i parts del Moviment per l'Habitatge del Baix Llobregat fan una crida a una organització més ampla i forta. Aigua, llum i sostre!